Hola, bona nit, benvinguts a l'espai de l'entrevista d'actualitat. Avui tenim a Maria José Cáceres, ella és una de les impulsores del moviment Cardedeu Respon. Com sabeu, és una organització molt jove que el que busca és recollir aliments per a les persones que ho necessiten de Cardedeu, i la Maria José és aquí per explicar-nos com anirà aquesta propera recollida, que serà aquest dissabte, no el que ve, sinó el dia 10 de juliol. Bona nit, Maria José. Hola, bona nit, Jordi. Porteu més d'un any fent diverses recollides, 4 tonelades de menjar, gairebé 2.500 euros. Encara no és suficient? Pues penso que no, perquè cada dia el número de persones que necessiten aquesta ajuda no disminueix, sinó que va creixent. Vull dir que nosaltres, la intenció nostra és desaparèixer, vull dir, no tenir que prestar i fer aquestes recollides. Això seria l'ideal, perquè seria índex de que les coses estan millorant i que s'estan arreglant. Però com això no és així... Perquè cada cop està pitjor la situació, podem jo dir? Jo crec que sí, jo crec que sí, perquè van començar amb un número de persones en un estat de precisar ajuda, que devien ser 40, 50, i ara l'última notícia que tinc és que són 80 famílies a Cardedeu. Que sapiguem, perquè tu ja saps que hi ha molta gent que ho necessita i a vegades tampoc ho demana. Vull dir, i clar, això, com que no ho podem saber, doncs jo faria, no sé, una crida perquè la gent que realment estigui en apuros, perquè mira, això mai se sap. Hi ha gent que li costa, no?, fer el li pas costa, de demanar l'ajuda. Sí, perquè és clar, vull dir, jo ho comprenc també, no? Però que no tinguin vergonya, que això on es pot passar a tots, eh? Vull dir, no, no és cap vergonya necessitar ajuda en un moment determinat. Doncs explica'ns una mica el procés que se segueix a l'hora de recollir els aliments, des del moment que ve la persona fins que acaba a les mans de la gent que ho necessita. Vale. Nosaltres fem aquestes recollides puntuals que es realitzen en un sol dia i en diferents llocs del poble. Llavors tenim la societat de veïns del centre que ens proveeixen d'unes carpes i unes taules per poder portar a efecte això, perquè tot això es comptabilitza. Tenim uns fulls d'ordinador en què se comptabilitza tot el que la gent ens porta a aquestes carpes. Una vegada que això s'ha recollit, vull dir que s'acaba el dia, fem dues entregues, bueno, una entrega que és al migdia a les 2, perquè parem per dinar, és clar, i una altra quan s'acaba, a les 8 de la tarda. Llavors es porta tot a Càritas. Càritas s'encarregarà de distribuir-ho, perquè nosaltres, com tu comprendràs, no tenim locals per emmagatzemar tota aquesta quantitat d'aliments, però Càritas, com que ja té experiència, ja té persones que ja saben com va, ja ells s'encarreguen de distribuir-ho. És la millor entitat per a destinar... Jo penso que sí, aquí a Cardedeu sí. Mentre no surti una altra cosa, vull dir, crec que ells tenen lloc i experiència per redistribuir els aliments aquests. Últimament hem sentit algunes veus que, no sempre encertades, la veritat, que diuen que aquests aliments només es destinen a immigrants, no? Podries explicar una mica a qui va adreçat tot aquest servei? Normalment la gent quan té un problema o que té una necessitat acudeix a benestar social. Benestar social adreça a aquestes persones a Càritas. I Càritas ho distribueix. Nosaltres no sabem qui són, ni tampoc ens interessa, vull dir, perquè això és purament anònim, vull dir, no tenim que portar la comptabilitat de la gent que va, no. Això ho porta Benestar Social i Càritas, que són els que realment fan arribar els aliments a la gent que ho demana. A mi ara m'agradaria saber una mica quina és la motivació personal, una mica que et porta a tu i a tota la resta de companys que feu porteu endavant el Cardedeu Respon per fer aquest moviment, no? Perquè té un any, però dona la sensació que Cardedeu Respon ha fet molt més que altres potser entitats del poble. Pues no lo sé, jo crec que fonamentalment hi ha molt bona voluntat, perquè has de pensar que ni siquiera som una associació constituïda. Vull dir, tenim gent que té aquesta voluntat i que és sensible a los problemes dels demés, no? I com que existeix aquesta sensibilitat, a més, jo penso que ha sigut una cosa que ha calat en totes les associacions del poble. Perquè mira, tenim, per exemple, la parada de Verge del Pilar i de los Estalvis, realment ho porten totes les associacions de veïns
d'ambos... De... Ha tingut el recolzament de diverses exacte. Associacions. Vull dir, tothom col·labora, tothom ajuda. Vull dir, i tenim, per exemple, mira, la qüestió de la informació, dels cartells, d'aquesta tarda mateix, que veus, té un text a darrere en què explica el que hem fet i qui, més o menys qui som, no? I per qui va. Tot això hem volgut explicar-ho perquè la gent sàpiga com es distribueix i com es fa això. Vull dir, jo penso que, no sé, la il·lusió sempre existeix. El que sí que te repeteixo, que ens agradaria deixar d'existir com a persones que recolleixen aliments, perquè això voldria dir que la situació ja està controlada i està arreglada, no? Aquesta seria la il·lusió.